valoració final doncs, ha sigut positiva, tot i el resultat. Hem competit fins l'últim minut, que és el que se'ns exigia, i en un partit d'aquestes característiques contra un primera era el que se'ns demanava. I bueno, crec que a la primera part no hem jugat del tot bé, degut a la baixa intensitat que hem ficat defensivament. Alguns errors ens han condemnat i suposo que els hem tingut en compte durant el partit. I bueno, després de la mitja part hem mirat el marcador i sabíem que podíem donar més de nosaltres i aquests errors defensius es podien corregir i ficant més intensitat, doncs així ha sigut i al final del partit es podia cantar per qualsevol dels dos equips. Sí que hem fet un canvi de xip en el descans, sabíem que el que havíem de fer per jugar bé i per plantar-los cara i bueno, ho hem portat a la pista i bueno, hem lluitat, hem fet tot el que ha estat a les nostres mans, alguns dels rebots, algunes decisions no ens han acabat d'acompanyar i bueno, al final el resultat és el que ha sigut i bueno, la tanda de penals és tirar la moneda a l'aire i guanya el que tingui més sort i en aquest cas estigui més encertat. No estic acostumat a marcar gols i bueno, aviam si puc donar-li continuïtat i aquest dissabte a Lliga puc ajudar l'equip pels altres 3 punts. És el que volia... Bueno, demà tenim festa, 24 hores de relax, de descans, i el dijous ja tornarem a pensar i a treballar pensant en el partit de dissabte, que és molt important, més encara que el partit d'avui, ja que el nostre objectiu llarg de temporada és el que és mantenir-nos a Divisió de Plata, i bueno, cap als 3 punts i a minut 0 a lluitar un altre cop.